el Vallès Educa. Iniciarem el programa visitant l'escola Gerbert Dolac de Sant Cugat en horari no lectiu per veure una sessió de psicomotricitat en família i compartir moments molt educatius i divertits. Al segon reportatge continuarem a Sant Cugat per acompanyar alumnes de secundària a les jornades d'orientació professional organitzades per l'Ajuntament. I tancarem el programa anant fins a Lliçà d'Amunt per visitar l'hort de l'escola Miquel Martí i Pol i conèixer el projecte Art a l'Escola. Comencem! Comencem el programa d'avui a l'escola Gerbert Dolac de Sant Cugat del Vallès. Avui les famílies dels alumnes hi han entrat en horari extraescolar per poder compartir amb els seus nens i nenes una sessió de psicomotricitat. Aquest concepte, la psicomotricitat, ja fa molts anys que s'ha instaurat en els centres educatius i avui coneixerem quina és la seva importància. L'activitat de psicomotricitat, amb la psicomotricitat el que pretenem és crear un entorn de seguretat i a través de materials que fomentin que l'infant vulgui practicar la seva motricitat, vulgui saltar, vulgui córrer, vulgui trepar, i com ho plantegem és d'una manera bastant lliure i espontània. És molt important combinar la part afectiva, la part emocional, amb els moviments, amb el desenvolupament del cos i amb els instruments i eines que té les aules i els espais de psico. És un moment molt important de relació entre els nens, molt important d'un moment de comunicació, on els nens poden... O sigui, és un espai on no hi ha normes, per així dir-ho, més que les normes de que no es facin mal, no poden pegar-se, no poden fer coses que molestin els altres, però poden jugar lliurement. Són unes edats en les que encara el llenguatge verbal no està del tot desenvolupat, i llavors els infants utilitzen sobretot tot el que és el llenguatge corporal i el cos en si per expressar-se i relacionar-se. I per això la psicomotricitat és tan important. A més, no és només a nivell motriu, diguéssim, de moviment, sinó que integra, és una perspectiva més global, no? Que entra també molt en lo relacional, en lo emocional. Als nens és un dels moments que més els agrada de tota la setmana. O sigui, quan fan psicomotricitat és un moment, perquè és el moment on ells poden... hi ha altres moments, no? Però és un moment on hi ha un espai gran que ells poden jugar amb el que volen, amb qui volen, i no se senten jutjats, no senten que ningú, o sigui, la pressió aquesta de has de fer això, sinó que ell mateix, en el moment que sent que és capaç de fer una cosa, la fa. La presència de les famílies, però, fa que aquesta sessió de psicomotricitat tingui un caràcter una mica diferent. Les mares i pares poden conèixer i participar en el dia a dia dels seus fills i filles a l'escola i també poden observar-los en un context molt diferent al que estan acostumats. Com a mestres, no? És un moment, quan fem psicomotricitat amb els nens, la veritat és que com a mestres gaudim d'aquest moment perquè pots observar moltes coses dels nens a nivell de relacions, a nivell de nous reptes que ells es posen, de comunicació entre ells, i pensem que és una... Bueno, aquest gaudí que tenim els mestres, doncs poder traspassar-ho també a les famílies, doncs pot ser molt maco, no? I un espai tan ampli i amb tant de material, doncs promou que aquesta activitat sigui molt, molt lúdica i enriquidora. Fer-ho amb família a sobre és un valor afegit que té, perquè les famílies no solen veure les sessions de psicomotricitat que fem sempre a la setmana en el dia a dia de l'escola Gerbert Dolac. Penso que ells saben el que es fa aquí a psicomotricitat i el que ells van fer quan eren joves a educació física. Aquest concepte ha canviat moltíssim i les famílies també juguen a casa a pilla-pilla gates, a fer diferents croquetes, però veure quin sentit té, en quin moment i què pot servir aquella activitat amb un fi concret, a part del lúdic, doncs jo crec que és molt important. Sí, fer-ho en família el que fa és apropar als pares el que seria l'univers de l'infant, i poden veure el seu fill o filla en acció, no? en el ple joc, diguéssim, que a vegades a l'estar a casa o al parc o altres entorns no tenen la possibilitat o l'oportunitat de veure'ls.
És un moment sobretot d'observació, o sigui que els has de deixar lliurement perquè a més com que tenen material tou, material dur, ells poden construir, poden escollir amb qui juguen i llavors allà pots veure, no?, moltes coses que de vegades et sorprenen. L'activitat psicomotricitat en família ha estat molt ben rebuda per tota la comunitat educativa del Gerber d'Olac, tant pels beneficis educatius que té per als alumnes com per la possibilitat d'establir més vincles família-escola. És per això que de ben segur que altres centres de Sant Cugat del Vallès la inclouran en les seves extraescolars. Han gaudit com un dia més de psico, amb la particularitat que arrastraven a les famílies a fer el mateix, a la mare, mira, sempre jugo això, les famílies jo crec que han tornat una mica a la infantesa i han gaudit com a nens i han vist els seus nens gaudir moltíssim d'aquesta activitat. Els nens han estat jugant lliurement, s'ho han passat molt bé, s'han conegut una mica més perquè potser hi havia diferents classes i s'han estat també coneixent entre ells. I jo crec que els pares ho han passat molt bé i han vist els seus fills en un espai diferent. Com a escola és un orgull poder fer partícips a les famílies d'aquesta activitat extraescolar de PAIDOS, de psicomotricitat en família, perquè crea un vincle més i amb les famílies crec que és un repte per al Gerber d'Orlac continuar amb aquestes activitats que fan vincle i que milloren la socialització dels nens i nenes. La veritat és que nosaltres som una escola, ens considerem una escola molt acollidora en quant a les famílies. Sempre tenim en compte les propostes que ens fan i sempre que es poden fer les duem a terme. La meva experiència des de... ja fa 5 anys que estem en aquesta escola, amb la gran, la petita ha vingut aquest any, i la meva experiència és que l'escola està totalment oberta. Vull dir, de vegades som els pares que per com vivim no venim, no? Però jo, aprofitem totes les oportunitats perquè compartir l'espai on els teus fills passen més temps de dilluns a divendres és una passada. Perquè això també és bo per enfortir els llaços família-escola, no? I que tots ens sentim dins d'un mateix vincle, no?, i un mateix cercle educatiu. Jo faig una crida a tots els pares a que passin tota l'estona que puguin dins de l'escola, perquè pels nens, és una manera de familiaritzar-ho també. Agora Group, dedicada a la prestació de serveis municipals i d'assessoraments pràctics en tots els àmbits que afecten a la gestió de la ciutat, volem formar part dels vostres projectes sent un referent en la innovació, desenvolupament i orientació al client, recolzat en un equip humà compromès i amb la voluntat d'educar els infants. Agora Group, compromesos amb tu. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. Continuem el programa Sant Cugat per apropar-nos al casal de joves Torreblanca a veure les jornades d'orientació professional que ha organitzat l'Ajuntament. Unes sessions informatives encarades als joves que finalitzen la secundària i que aviat hauran de triar entre les diferents branques educatives. Avui estem a l'espai Casal Torreblanca, que és un casal de joves on hi ha l'oficina jove i és el primer any que organitzem les ja anem per les quartes jornades de formació professional. Les altres les havíem fet a la Casa de Cultura, però aquest any teníem moltes ganes
de la col·laborar amb joventut, amb el servei de joventut del propi ajuntament i fer les coses conjuntament, i volíem utilitzar tot aquest espai que els joves coneixen. Des de l'Ajuntament de Sant Cugat s'organitza i s'informa a tots els centres d'aquí del municipi, ¿vale? Perquè els alumnes que estan en situació de prendre una decisió en quant al futur, aquells que acaben a l'obligatòria, quart d'ESO, i per tant han de decidir entre seguir batxillerat o seguir cicles formatius, i aquells que acaben segon de batxillerat, que és una segona decisió, que és entre anar a la universitat o fer un cicle formatiu de grau superior, doncs donar-los idea de l'oferta, en aquest cas, de formació professional. La idea és donar a conèixer els cicles de grau mig i els cicles de grau superior. S'han dividit en dos dies, el dia d'ahir es va dedicar al grau mig i el dia d'avui a grau superior. També s'expliquen les alternatives si no treus a l'ESO, o tenint en compte altres possibilitats com el món laboral, que avui s'han introduït uns tallers per iniciar-se en el món laboral. Els centres que presenten expliquen quina és la seva oferta, quines són les dades tècniques, quin és el preu, on estan ubicats. Sí, jo crec que sí, que serveix per informar i perquè l'alumne pugui orientar-se més. L'orientació és molt important per ajudar i acompanyar els joves en la presa de decisions que des del punt de vista de l'alumne són cabdals. Per fer una bona orientació és clau l'autoconeixement del jove. Un cop assolit què és el que vol, només cal oferir les eines necessàries per accedir a la informació desitjada. L'orientació és acompanyar, assessorar a qualsevol persona en qualsevol moment de la seva vida acadèmica, laboral, que prengui les decisions més adequades, ajudar-lo a la presa de decisions. No prendre-les per ell, sinó acompanyar, assessorar, informar i estar al seu costat en cada moment per ajudar amb la presa de decisions. El primer pas d'una bona orientació és l'autoconeixement. És molt important l'autoconeixement, perquè si l'alumne almenys identifica els seus interessos, identifica les habilitats i les competències que té, sí que pot arribar realment a fer uns estudis d'acord amb el que ell li agrada. I la idea seria conèixer tot el ventall de possibilitats que hi ha de sortides, d'estudis, tant de formació professional com de batxillerat, ¿vale? I una miqueta intentar encaixar amb les capacitats i amb els gustos de l'alumne allò que on més feliç es pot sentir treballant, perquè aquí hi treballarà tota la vida, ¿vale? I allò que més li pot agradar. En té moltíssima i afortunadament, això també ja deia fa anys que m'hi dedico, des de fa molts anys, i cada vegada més tothom se'n dona compte de lo important que és d'acompanyar, orientar, acompanyar, assessorar en els alumnes amb la seva presa de decisions constant, a més. Pop era un punt d'orientació professional o formativa, no? I la idea és que els alumnes o les persones que venien amb l'interès de conèixer algun grau, en quins centres es feien aquests graus, o preguntes més àmplies que anaven com què és el que puc fer si m'agrada l'àmbit de la salut. Llavors escollien el grau mig o el grau superior i se'ls havia de una mica orientar. Des de molts àmbits s'està fent un esforç per mostrar als joves les múltiples vies per continuar estudiant el que es desitja i que no arribar al grau universitari no és un fracàs acadèmic, com sovint ho interpreten els propis estudiants. A més, la formació professional arrossega una mala imatge que des del món educatiu es vol trencar, ja que és un prejudici fals. Tradicionalment, la línia és ESO, batxillerat i universitat. Fa uns anys, jo crec que s'han recuperat els cicles formatius, no? I s'introdueixen després de l'ESO al grau mig i a grau superior, i en molts casos molts graus superiors van a la universitat. No és una línia, són dues línies que s'estan duent a terme, i cada cop més hi ha més gent, sobretot, que passa a batxillerat a grau superior o d'accés a batxillerat a grau superior. A grau superior jo crec que s'està començant a valorar molt. I hem heretat una societat en la que es valora més o es pensa que tothom ha de ser universitari, i això, però clar, si mirem al nostre voltant, la nostra vida, què necessitem? Totes les persones que intervenen en la nostra vida, que ens faciliten la vida, són tots universitaris. Jo, quan se m'espatlla el cotxe, resulta que és un universitari que me l'arregla. Quan la meva nevera no funciona, me l'arregla un universitari. Llavors, clar, si nosaltres ens fixem en la nostra vida, què és la societat necessita moltes persones professionals. Aquests cicles, doncs, el que pensem és que cal revaloritzar el que són els ensenyaments tècnics,
perquè el fet de seguir un itinerari tècnic no vol dir que no puguis accedir a la universitat, al contrari, no? Després d'un cicle superior pots fer les matèries específiques i pots accedir a un grau universitari. Sí que hi ha una idea de que els estudis superiors són els universitaris, i llavors des d'aquí ja només amb la paraula aquest, el terme superior, ja es considera doncs, que, bueno, com si són, que estan per sobre. D'altra banda, perquè la via de la formació professional, potser amb els inicis, es podia accedir a la formació professional sense tenir graduat, mentre que els altres estudis necessitaven el graduat, llavors el fet que fos una via pels estudis, estudiants que no havien tret el graduat anar per formació professional feia pensar doncs, que era el camí que seguien aquells que no anaven prou bé. I penso que bé, aquest és el que hem heretat, no? Ha quedat i malauradament doncs, ens l'hem de treure de sobre entre tots, no? Perquè sabem que aquest itinerari doncs, és freqüent en altres països, com a Alemanya, on bona part de l'alumnat doncs, segueix aquest itinerari més llarg. A nosaltres doncs, ens costa acceptar-ho, no? I creiem que els bons alumnes doncs, han de fer batxillerat i han de fer un grau universitari, però és que tenim molts nois i noies amb dos graus, amb algun màster i buscant feina. Ens acomiadem dels joves de Sant Cugat amb ganes que tots ells hagin trobat el seu camí de futur. Tanquem el programa d'avui visitant Lliçà d'Amunt. I concretament ho fem a l'hort de l'escola Miquel Martí i Pol per veure com aquest espai té molta importància, ja que conjuga molts aprenentatges pels nens i nenes al mateix temps que enforteix els llaços de la comunitat educativa. Un grup de mestres ens vam emocionar i vam dir, doncs mira, muntarem un hort perquè creiem que els nens pujaran i aprendran molt més que no pas aprenent d'un llibre de text. I veiem els nens que pujaven super emocionats, que tenien moltes ganes i que a més, sense voler-ho, doncs, ells anaven aprenent continguts que fins i tot nosaltres no ens havíem plantejat. Per nosaltres és important l'hort de l'escola perquè ens permet moltes coses. Ens permet, per exemple, amb els més petits que treballen el cicle de la vida com a contingut perquè entra com a matèria, ho poden veure, ho poden palpar el dia a dia. Penso que és una bona eina educativa, és un dia a dia que vivim, els nens han de conèixer d'on surten les coses, és un moment molt important per ells i un moment en què ells ajuden, fan, estan. Per portar una mica el funcionament de l'hort, sí que quedem un grup de mestres i a vegades fins i tot ens venen a ajudar els pares. Els dijous sempre quedem i organitzem, però després a més tenim molta sort perquè en aquesta escola hi ha pares molt col·laboradors i ens ajuden molt. A més de l'hort, l'equip de docents de l'escola dona molt pes a l'art com a vehicle educatiu. És per això que els mestres es van sumar al projecte Art i Escola que impulsa el Centre d'Arts Contemporànies de Vic i que té com a objectiu promoure i posar en valor la presència de l'art a les escoles, tot partint d'un tema en comú per a tots els centres participants. Abans de començar dins dels projectes d'art i escola, per exemple, sí que estàvem com una mica limitats. Les classes d'educació visual i plàstica doncs eren plàstiques, eren manualitats, era una mica doncs, el que ens havien ensenyat a nosaltres. I des de que estem inscrites en aquest projecte, doncs sí que diguem que hem obert una mica horitzons. Primer volíem que els nens, que els alumnes busquessin què era el caos, no presentar-los a nosaltres la definició de caos. Els vam demanar que portessin la definició i que la presentessin d'una manera artística. Totes les definicions que van portar els alumnes les vam penjar al vestíbul de l'escola de manera caòtica. Llavors, perquè els nens coneixin què és el caos, tot i que moltes vegades ja hi ha caos a les escoles, vale? Però perquè puguin viure en les seves pròpies, en el seu propi cos, què és el caos, hem organitzat una activitat caòtica. Una activitat caòtica per mi seria una activitat que no té límits, que sí que ha d'haver-hi el respecte al material, el respecte als companys, però que deixar anar, que no et marquis límits i cadascú
cada personeta pot fer el que vulgui. Del caos, un tira la pintura i l'altre passa l'escombra per sobre i dels papers queden uns papers pintats. Però el que nosaltres el que volíem no és el resultat final, sinó és l'activitat en si, el moment caòtic que visquessin els nens. Des de l'escola donem molta importància a l'art perquè quan treballem l'art no treballem únicament la part de visual i plàstica, sinó que a més treballem doncs, tot el tema de valors. Donem un concepte una mica diferent al que realment ens podem pensar de manualitats o estem valorant, estem donant opinió, estem sent creatius. Nosaltres creiem que tots els conceptes, quan fas català, no fas català. Fas català, fas, no sé, estàs fent comprensió lectora. Quan fas art, no només estàs fent art. Per exemple, quan parles d'una obra, estàs treballant l'expressió oral. Quan estàs fent anàlisi, estàs sent crític. Això ja és medi, ser crític amb el medi, ser crític amb la societat, estàs analitzant un quadre. Doncs és que per mi seria, ho englobaria tot. Els nens estan molt acostumats a fer plàstica, a pintar, a retallar, a enganxar, fer manualitats, bàsicament, i no els demanem que interpretin, que observin allò que tenen al davant, que ho interpretin i que donin la seva opinió. Nosaltres els diem que totes les opinions són vàlides, sempre i quan doncs, es diguin amb respecte i amb educació, però que tothom té dret a opinar sobre una mateixa cosa. Jo puc estar d'acord o no puc estar d'acord, o em pot agradar o no em pot agradar. Però els nens han de ser crítics, han d'aprendre a ser crítics, i l'art contemporani això ho facilita. Per expressar-se, per treure el que tenen ells a dintre. A veure, tots tenim una part artística, no? A veure, jo sóc d'infantil. Els nens, des de petits, ells s'expressen lliurement. A mesura que van pujant a primària, se'ls va retallant, retallant, retallant. No, és que l'elefant ha de ser així. A veure, tothom pot expressar-se lliurement, la seva creativitat, treure les seves emocions. L'art és una cosa que costa que entri a les escoles com a art contemporani, perquè nosaltres, quan ja ens formem com a mestres, l'assignatura, la matèria que ens dona la universitat, també és molt plàstica, no és molt artística. Em sembla que a hores d'ara això està canviant. Introduir un aspecte més abstracte, més contemporani, fa por. Llavors la gent, davant de la por, em quedo amb allò que és més segur, no? Un cop els nens i nenes van experimentar el caos a través de l'art, els mestres del Miquel, Martí i Pol van voler anar una mica més enllà i van vincular aquest concepte amb la situació que estan patint molts refugiats. Un treball que es va veure plasmat el darrer dia del projecte en una activitat molt especial pels nens i nenes de l'escola. Nosaltres al caos haguérem pogut triar la meva classe. La meva classe és caòtica en si. Entres en una classe, em depèn de quin moment, i realment veus caos. Però ens vam decantar, vam decidir tirar pel caos que tenen els refugiats. Un cop vam triar el tema dels refugiats i vam començar a pensar quines activitats podíem fer per poder realitzar l'activitat final d'art i escola, que va ser un happening on vam convidar les famílies de l'escola aquest any. Llavors el que vam fer és, els alumnes més petits de l'escola van fer mans de guix i mans de gel per representar els refugiats que intenten travessar el mar. Tots els alumnes de l'escola van pintar palets de fusta amb colors relacionats amb les barques, amb els caiucos, i aquests palets els hem trencat i simbolitzen les barques que no arriben a les costes de Lesbos. I al mateix temps vam demanar a uns artistes, uns muralistes que fan grafitis, els vam demanar a veure si podíem venir a l'escola a pintar-nos algun d'aquests retrats el mateix dia que fèiem l'activitat final. De vegades tu tens una idea preconcebida de com anirà
i et quedes parada, perquè a vegades, no ho sé, nens que tenen moltes dificultats, per exemple, en matemàtiques, en llengua o jo què sé, en medi, els veus que en aquell aspecte doncs, és que sobresurten brutalment. I nens que ni tan sols et plantejaves que això, que podrien ser tan bons en aquest aspecte. Hem treballat molt la sensibilització, hem treballat molt, en aquest cas el projecte ens ha ajudat molt a treballar l'àrea de valors, l'àrea de crear persones. No? Nosaltres, el senyor que va venir ens deia, haureu de millorar, vosaltres sou el futur d'Europa i haureu de millorar aquesta Europa que nosaltres hem creat, que no deixa que entrin aquests refugiats. Des d'aquí a l'escola, la sensació que tinc jo després d'haver viscut els diferents moments i després d'haver treballat el caos dels refugiats, en aquest cas, no sé, quedes tranquil de saber que estàs creant persones que de cara al futur doncs, poder podran canviar aquesta Europa. No? Amb aquest últim reportatge ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.